Esquerra Unida del País Valencià vol denunciar la situació en la que es troba els projectes de prospeccions petrolieres a les nostres costes. El Partit Popular no està adoptant una posició de defensa dels interessos del País Valencià, una posició de defensa del nostre territori i dels principals sectors productius com el turisme. Aquest projecte és una autèntica agressió cap al País Valencià i cap al nostre territori. I el Partit Popular s'està posicionant clarament a favor d'aquestes prospeccions com al seu dia va fer a les Illes Canàries.